Us imagineu una màquina d'esbrossar capaç de transformar la biomassa vegetal, allò que crema a l'estiu, en carn, llet, formatge i llana de primera qualitat? Us presento a la ESPE l'Esperança, una desbrossadora natural, una màquina que l'home ha estat incapaç de construir. Catalunya no és un jardí, és un bosc. Té 2 milions d'hectàrees forestals. 800.000 estan decretades amb alt risc d'incendi. 800.000 hectàrees són 1.600.000 camps de futbol. Així que per evitar i prevenir els incendis, cal que un bosc es gestioni, es netegi. Però fer-ho amb maquinària és car, tant de fer com de mantenir. Amb el projecte Ramats al Bosc afavorim la prevenció d'incendis, protegim l'entorn, preservem la biodiversitat, produïm aliments i proporcionem treball digne. És de sentit comú. L'ESPE, així com el ramat, no fa soroll, fa música amb les esquelles, no contamina, fertilitza i abona el sòl i no gasta gasolina, el que suposa un estalvi del 50 al 70% en matèria econòmica. De passada, proporcionem treball digne i recuperem i potenciem l'ofici de pastor. Diuen que els pastors no tenim diumenges, però la veritat és que tampoc tenim dilluns, i això és un gran avantatge. Per a administracions públiques responsables de la gestió forestal, Ramats al Bosc ofereix el servei de silvopastura per al manteniment de les franges de protecció contra incendis. Per a totes aquelles persones, entitats, institucions interessades en aprendre l'ofici de pastor, en difondre el projecte i en defensar una economia camperola, Ramats al Bosc realitza activitats d'educació agroambiental, acull alumnes de pràctiques i participa en jornades de difusió i conscienciació, amb l'objectiu bàsic de que els pastors i les pastores siguin agents actius en el desenvolupament de projectes de cooperació en xarxa a favor d'un món rural viu. I per a aquelles persones que volen saber el que mengen, Ramats al Bosc ofereix una carn ecològica de qualitat i a un preu just, portat a casa i tallat al seu gust. En resum, Ramats al Bosc és una oportunitat per als boscos i per als pastors i pastores del futur. Perquè si els pastors desapareixen, ens els haurem d'inventar. Salut, ens veiem al bosc.